Bust de Joan Maragall. Plaça Molina. Bust del poeta Joan Maragall i Gorina, 1860-1911, a la plaça Molina, inaugurat l'any 2010 amb motiu del 150 aniversari del naixement del poeta. Aquest bust en bronze és una còpia d'un original en guix cedit per la família, obra d'Ernest Maragall i Noble, fill del poeta. S'alça sobre una peanya de pedra artificial a la plaça Molina. Vigila, esperit, vigila, no perdis mai el teu nord. No et deixis dur a la tranquil·la aigua mansa de cap port. Busto del poeta Joan Maragall, 1860-1911. En la Plaza Molina, inaugurado en 2010 con motivo del 150 aniversario del nacimiento del poeta. Este busto en bronce es una copia de un original en yeso cedido por la familia, obra de Ernest Maragall y Noble, hijo del poeta. Se alza sobre una peana de piedra artificial en la Plaza Molina. Vigila, espíritu, vigila, no pierdas nunca tu norte, no te dejes llevar a la tranquila, agua mancha de ningún puerto.